situo, per exemple, amb dades de com famílies amb infants, doncs que el tipus de només renda, sinó que infants que doncs tenen una taxa d'obesitat molt més elevada en els barris pobres que no passen als rics, que no poden accedir a certes activitats d'oci uns i els altres, tenen unes taxes de repetició de curs molt més elevades, i això ens fan veure doncs que no estem parlant d'una Barcelona, sinó que tenim diverses Barcelones. I d'aquí doncs és important que es comenci a fer realment polítiques públiques per, no, doncs per intentar solventar aquestes diferències, per veure quins són aquests punts de diferència i per veure com es calculen les rendes familiars de Barcelona, doncs, en el blog de la Pere Tarrés podeu trobar més informació. Mm-hmm.